en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya és el torn de la diputada senyora Imma Gallardo. Moltes gràcies, president Torra, consellers, diputats i diputades, públic que avui ens acompanyeu i personal del Parlament. Arribats a aquest punt del debat, on ja tots els grups ens hem posicionat i hem pogut defensar els temes, només destacar de manera breu alguns punts. En primer lloc, en temes importants com la infància, i avui ho hem vist, hem coincidit, quasi tots els grups, per no dir tots, en què la infància és el futur i que cal posar els infants al centre de les polítiques socials. La demagògia el que fa és impossibilitar les bones polítiques públiques a la infància i a qualsevol altra política. I sí, senyor diputat Moreno, quan jo parlava de demagògia no em referia a assenyalar mancances i fer crítiques, no. Demagògia és atribuir un diagnòstic desolador entorn de la infància i vincular-ho a la lluita política per aconseguir un estat propi. En tot cas, jo no he acusat a ningú en concret. Qui s'hagi sentit interpel·lat, doncs que es revisi el per què. En tot cas, celebro que coincidim en la professió perquè segurament tindrem punts de coincidència i podrem treballar molt millor. En segon lloc, crec que cal escoltar molt més els professionals, que són els grans coneixedors de les debilitats, però també de les fortaleses del nostre sistema. Tot i així, podríem coincidir en que segurament cal més planificació, més avaluació, i segurament cal avançar molt més en la transversalitat i coordinació entre els diferents departaments que estan implicats en l'atenció integral a la infància. Així ens ho demanen des de diferents col·lectius. Però també hem de seguir avançant en les reflexions de quina ciutadania volem per al dia de demà. I torno a reivindicar-ho. Els infants són persones, més baixetes en moments de la seva vida, però persones, i les hem de tractar com a tal. En tercer lloc, necessitem més finançament, això ho hem vist claríssim. No únicament l'eficiència i l'eficàcia depenen dels recursos, sinó també de com s'empren. Però és que no són els 2.200 milions que s'esperen, és que són els 16.000 milions que marxen i no tornen, i amb això es podria fer moltíssimes polítiques d'atenció a la infància. En quart lloc, malgrat tot el govern està fent bona feina, com acaben de posar de manifest els consellers i aquest matí el president mateix, crec que s'ha de fer un reconeixement molt especial als professionals i a les entitats que també l'estan fent, aquesta bona feina. Personalment també afegir que crec que cal preservar molt més l'equilibri territorial, perquè els infants i les seves famílies tenen les mateixes necessitats, visquin a Llavorsí, a l'Alt Pirineu, o a l'AMD de Jesús, a les Terres de l'Ebre, a Castelló d'Empúries, a Girona, o a Castellví de la Marca, a les comarques de Barcelona. I finalment, no cal revertir el nostre model escolar. Aquí discrepem totalment. L'escola catalana és un model d'èxit, millorable com tota la vida, però d'èxit, on els infants, quan acaben l'etapa formativa, parlen 2 o 3 idiomes, o més, cap problema. I això és bo per la seva formació. En resum, amb ganes de treballar i negociar les propostes de resolució, però he de dir que em sap greu que, de fet, esperava que el grup proposant el debat n'hagués comentat alguna, però en tot cas esperem que, tal com està passant a les comissions, puguem entendre'ns i arribar a acords entre els diferents grups parlamentaris que ens permetin avançar per millorar la vida dels nostres infants i joves, també amb les propostes de resolució que farem els diferents grups en aquest ple monogràfic. I ja per acabar, una frase de Maria Montessori que crec que ha de marcar molt clarament el camí que hem de continuar seguint quan parlem d'infància. El millor que pots fer per ajudar-me és deixar-m'ho fer per mi mateix. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.